Jo començaria per dir que primer fem una reflexió. O sigui, parlem d'estalvi, parlem de potència, parlem de conceptes, però sobretot un comerciant el principal que vol és mantenir els constants vitals del seu negoci, que és vendre. I llavors tot això està molt bé, però tenint en compte que hem de preservar les condicions més òptimes perquè es produeixi la venda. I això, llavors, hem de parlar d'eficiència, mai hem de parlar d'estalvi, hem de parlar d'eficiència, perquè la diferència fonamental entre l'estalvi i l'eficiència és que l'eficiència respecta les vitals constants que s'han d'aplicar, l'optimització, d'alguna manera, de la pròpia activitat, baixant la despesa energètica, evidentment. Bueno, comencem una mica pel principi, el concepte energètic, no? L'energia com un bé vital, no? Perquè el necessitem per respirar, no? Fins i tot per respirar necessitem l'energia de forma contínua. Que des de petits sempre ens havien dit a l'escola, a primària, que l'energia ni es crea ni es destrueix. Que normalment, què li passava a l'energia? Que es transformava, no? Però en el segle XXI realment és malbarata, no? Evidentment que es transforma, però sobretot és malbarata. Hem de ser conscients, o sigui, sobretot, el meu objectiu és que posem punt o focalitzem aquells criteris que són bàsics a l'hora de tenir en compte de com gestionar de la forma correcta i més òptima l'energia en el meu comerç i el que m'aporta. O sigui, aquest és l'objecte d'avui, de posar focus sobre els aspectes importants. I un dels focus importants és que al final ens donarem compte, al final de la xerrada, de que pot ser senzill interpretar-lo, però que hem d'anar amb molts coneixements i el millor és posar-se en unes mans professionals que ens puguin d'alguna manera orientar. De la mateixa manera que quan entrem en el tema fiscal, per exemple, a l'hora de tributar i tal, ens posem en mans d'un tècnic, no? D'un gestor fiscal, d'un assessor fiscal, i fins i tot aquests assessors fiscals a vegades no són prou òptims, no? Perquè ja veiem d'alguna manera el tema dels Panama Papers i tot això, que a vegades no, els usuaris no han estat ben aconsellats. En aquest cas seria qüestió de posar-se en mans d'un bon professional de la gestió energètica, qualificat, en criteri i d'alguna manera seleccionat, com és el cas dels que actuen en aquesta campanya, no? Molt bé, cal ser més eficients, el millor quilowatt-hora és el que no es consumeix, d'acord? Això seria un principi, no? I ara posem punt sobre els tres fonamentals punts que hem de tenir en compte a l'hora d'obrir el nostre comerç dintre de la perspectiva energètica, no? Primer, reduir la factura energètica sense perdre qualitat i prestacions. Això és eficiència, el que jo deia. Sobretot, baixem reduint la factura, però sense perdre ni una sola de les propietats de confort, de temperatura, d'il·luminació, de tot allò que requereix una botiga, un comerç, un establiment comercial. El segon punt, ser més respectuós en el mig ambient. Això com un valor afegit. Com deia el Raül, és incorporar el valor que ja fem com a comerciants, una activitat sostenible. O sigui, que ens incorporem a una nova corrent que cada vegada té més adeptes, encara és un concepte immadur, però que cada dia que passa, som més conscients tota la població de que hem de ser respectuosos en el mig ambient i intentant portar un estil de vida com el que portem fins ara, o sigui, sense perdre condicions, però evidentment sent més respectuosos, i això és possible, no? Això és possible. I tenir una millor imatge, que això és el que comporta. D'alguna manera, primer redueixo costos operatius, som més productiu perquè redueixo la meva factura, però a més puc aconseguir més beneficis perquè incremento les meves ventes com a conseqüència de tot això. Bueno, com això ja s'ha introduït, molt important aquest aspecte, que també ho ha comentat el César, que és el pes dels diferents consums dintre del comerç. Jo aquí el que he posat és una mitja, però clar, tindrà molt que veure, el làser no... és que reflecta en la pantalla, però no passa res. Jo ho indico aquí. Aquest 15% dependrà molt del tipus d'activitat. Una cosa molt important que hem de tenir en compte és l'activitat que se'n desenvolupa. També el Raül ho ha comentat. El canvi de potència contractada o no, en funció de que abans hi havia una botiga de congelats que tenia un consum intensiu i permanent de 24 hores, perquè les càmeres frigorífiques, a partir també del número d'elements que es tenien que refrigerar, doncs tindrà més o menys pes, però evidentment era un consum important i crític. En aquest cas, segurament aquest 15% seria més elevat, en aquest cas. Si ho canviem a una sabateria, segurament el perfil seria més o menys aquest. Però sí que agafant una mitja de totes les activitats comercials que es poden donar, el 50% ho veiem que se concentra en la il·luminació, o sigui que la il·luminació en general és un aspecte fonamental dintre del comerç. El 35% seria el clima i aquest 15% seria altres qüestions. Insisteixo, aquest 15% es pot fins i tot
passar a més d'un 50% en funció de que tinguin la necessitat de conservar aliments i refrigerar, o per exemple un consum intensiu en forn elèctric d'una pastisseria o d'un forn de pa. El que sí que està clar és que veiem que aquests consums sumats al principal consum en general o la principal font de consum energètica és l'electricitat, que ocupa 2/3 parts de lo que són els consums energètics d'un comerç. Què podem fer? Preguntes que ens hem de fer, és una mica d'autochecking per ser conscients de com gestionar això adequadament. Primer, diagnosticar, allò que diem, establir aquests punts de consum, normalment un comptador, tant si és analògic, que és aquell de rodeta de tota la vida, com si és digital, que són aquests que normalment s'han anat substituint, però que no tindran la plena substitució, el 100% dels comptadors no estaran substituïts fins a l'any 2018, tant si en el vostre cas és analògic o és digital, el que us dona és un consum total. Però el consum total no és prou indicador, sinó que hem de mirar els consums parcials per veure la incidència que pot tenir els diferents consums repartits al llarg del dia en les diferents necessitats que s'han de cobrir dintre de la botiga o establiment. I aquest diagnòstic és precís. Diagnosticar el consum actual per un tècnic qualificat per estimar l'estalvi potencial que podem arribar. Després, mesurar. Mesurar els diferents punts de consum, com deia, per identificar sobreconsums innecessaris. No? O sigui, si realment el forn elèctric funciona en el seu rendiment necessari, o si realment les cambres frigorífiques tenen un bon aïllament o no, o si s'estan produint d'alguna manera algun tipus de fuita. Tot això només es pot identificar a partir de fer aquests estudis parcials de cada consum. Després, estalviar. Un cop tenim identificat els diferents punts de consum, podem incidir sobre ells, en aplicar mesures d'estalvi rendibles econòmicament, o sigui, no cal potser modificar-ho tot, sinó que tenim una previsió d'inversió que ens dona per anar actuant sobre aquells aspectes que puguin ser més crítics, no? Que puguin tenir més pes sobre la factura o que tinguin una amortització més ràpida. Després veurem exemples diferents, perquè veiem una mica diferents situacions i com d'alguna manera s'han gestionat. I després, ja gestionar, clar, si jo ja he fet una inversió i he fet una sèrie de millores, mal faria si no les mantinga en les condicions més òptimes. Això requereix un manteniment més o menys preventiu, que pot ser de cada cert temps, cada 6 mesos, o quan el temps que sigui adequat en funció de l'activitat que desenvolupo, d'un tècnic que me vagi revisant que tot està en perfectes condicions de funcionament tal com s'havia deixat en la inversió. L'autochecking, sobretot, insistint sobre les mateixes dubtes que hem de resoldre, ha de respondre a una sèrie de qüestions. Primer, repuntar que el que no es pot mesurar difícilment es pot millorar. Això ja ho deia Lord Kelvin ja fa bastant temps. Primer, saps i tens el contracte de subministrament elèctric més òptim per les teves necessitats del teu comerç? O sigui, primer, veure si la teva tarifa és l'adequada. Era el cas que comentava el Raül, que un establiment que abans era una carnisseria, canvia d'activitat, el dia següent és una sabateria i continua pagant la mateixa factura i no té sentit. No té sentit. O com a mínim, una part de la factura seria la mateixa, que és la potència contractada. La part variable seria el consum, que serien els quilowatts hora consumits, però la part de potència, que és la potència contractada, ja veurem que és un fixe que potser podem d'alguna manera reduir considerablement. Coneixes la despesa energètica anual i el seu pes en el conjunt de costos del teu comerç? De totes les despeses, potser hi ha activitats amb un consum elevat i intensiu que potser representa la segona situació de cost, no? Després del personal o del gènere, no? D'alguna manera. És important prendre mesures si ens trobem en aquest cas, no? Coneixes el consum de diferents aparells, enllumenat, espais del teu local? La il·luminació pot tenir diferents aplicacions, no? Tant si és, per exemple, en una joieria, el que és el taller d'orfebreria, que és per treballar, que ha de tenir unes condicions d'il·luminació per poder fer un treball de precisió molt delicat, i una zona diferent d'il·luminació seria l'aparador, no? D'alguna manera l'exposició de producte de les joies, no? Apliques alguna mesura d'estalvi energètic? Aquesta és una altra, no? I ja l'última, revises l'estat de les instal·lacions i fas el manteniment adequat? O sigui, és d'alguna manera les mateixes preguntes que es faríem en la primera part. Moltes vegades l'usuari es troba en aquesta situació. Jo dic 3D, i 3D serien 3 dimensions, però potser no les que pensem en un principi. Per mi aquestes 3D serien que està desinformat, que està desatès a vegades,
i fins i tot pot arribar a estar desesperat perquè sap que no funciona, no està ben atès per la companyia subministradora, per la que sigui, i que en principi tampoc té molt clar si hi ha una comercialitzadora, una distribuïdora, una generadora. O sigui, dintre del mercat de l'energia hi ha diferents operadors i un neòfit no té per què tenir l'obligació de conèixer-los, però sí que és bo que conegui les diferències per poder d'alguna manera prendre la millor decisió. Cal conèixer la diferència entre companyies generadores, que són les que generen l'electricitat, en definitiva. En aquest cas podem parlar d'electricitat, però també podria ser de gas, no? Distribuïdores i comercialitzadores. I això no fa tant de temps que és diferent, perquè abans pràcticament tot era Endesa, a Catalunya, Iberdrola, el País Valencià i Euskadi, en fi. I s'associaven d'alguna manera com que aquesta companyia abarcava tot, no? Feia la generació i subministrava, i després també podien comprar-li els quilowatts amb ella. I això ha canviat. Per una banda, doncs, hi ha diferents generadors, uns que potser són simplement productors de fotovoltaica, d'energies renovables, que aporten energia a el que seria la llotja del mercat, el que és l'OMEI, l'operador del mercat, que això és una mica complexa. Tampoc cal que els comerciants coneguin com s'opera a nivell del mercat elèctric, en mercat energètic o elèctric, no? Sinó que realment sapigué quals són els seus interlocutors. I en aquest cas el seu interlocutor és una comercialitzadora que és a través del que d'alguna manera es cuina en el mercat elèctric, ofereix un producte que és l'electricitat a un preu determinat. D'acord? Després el distribuïdor pot ser el mateix o un altre, o bueno, o la mateixa ensenya, encara que són companyies independents, no? I el generador també, no? En la qual cosa, sobretot, conèixer la representació o el rol que juga cada un d'ells en benefici que ell pugui negociar en les millors condicions. La potència contractada, molt important, conèixer qual és la potència que contracto, perquè aquesta és la part fixa del rebut, i això, a més, en els dos últims anys ha pujat considerablement. S'ha pujat la potència, el que són... La potència contractada significa contractar els quilowatts que jo necessito per cobrir el màxim punt de consum de les meves activitats, no? O sigui, quan jo connecto tots els aparatos que tinc a la botiga i estic en la punta de consum, la potència contractada ha de ser suficient com per cobrir aquesta punta de consum. Aquesta punta de consum jo la puc rebaixar, jo puc fer moltes coses, però en principi no pagar més del que realment estaria en el punt màxim del meu consum. I moltes vegades passa que tenim una potència que està per sobre del que és aquesta punta de consum. I l'energia sí que és la part variable, que és quilowatt-hora, que seria aquell consum que faig al llarg d'un període determinat de temps. Normalment la facturació és per mesos o bimensual, no? Depèn. En els últims dos anys, com deia, la potència ha pujat i ha baixat una mica l'energia, que és la part variable, d'acord? Els nous comptadors digitals es precisen el moment i la quantia dels consums de l'energia, però insisteixo, una lectura total, no parcial. I potser el que necessitem és identificar la potència que consumeix en un determinat moment un aparat, una màquina elèctrica, una il·luminació o un climatitzador, d'acord? Un assessor t'ajudarà a interpretar aquests diferents consums i si d'alguna manera hi ha alguna possibilitat de gestionar-los de forma que podem afinar la factura de llum i reduir-la considerablement, no? O bé perquè reduïm la potència contractada o perquè reduïm el número de quilowatts-hora consumits al llarg d'un període. Tipus de tarifa i contratació. Aquí veureu que hi ha molts tipus de tarifa, però l'important no és que coneguem cadascú d'aquests tipus de tarifa. En realitat, el que un professional ens adreçarà aquella tarifa que més s'adequa al nostre perfil de consum. El que sí que és important és que hi ha tarifes que estan per sota dels 15 quilowatts, que són la majoria d'un comerç petit, que estarien per sota dels 15 quilowatts. Aquestes són tarifes 2.0 que poden ser discriminació horària o sense discriminació horària. Vol dir que si per al tipus d'activitat preciso molta energia en un determinat moment, i sempre és aquest mateix moment, el mateix horari on s'estableix el major punt de consum, potser hi ha una tarifa que s'adequa a que coincideix que aquesta punta de consum coincideix en un període en què l'energia és més econòmica. En aquest cas, si es donen aquestes circumstàncies, que poques vegades es donen, llavors necessitaria un contracte amb diferenciació horària, o amb discriminació horària, millor dit. I si no, seria una tarifa
que seria el mateix preu durant tot el dia, però estaria per sota els 15 kW. En totes les que són per sobre dels 15 kW, que són les tarifes 3.0, ja hi ha diferents tipus de períodes d'horari quantificats d'una manera diferent. I aquí hi ha, per estacions de l'any, també veiem que hi ha unes diferències, no les podreu apreciar perquè és molt petit, però en tot cas, simplement és posar punt a que, d'alguna manera, de 6 o 7 tipus de variables, el nostre assessor ens adreçarà aquella que més ens convé pel nostre perfil de consum. Important significa potència contractada, allò que contractem per assegurar-nos el subministre adequat pel màxim punt de consum. Tarifa contractada seria els diferents tipus de potència a contractar, i després la discriminació horària, si necessitem a lo millor fer un anàlisi de consums que ens permeti a lo millor aprofitar la circumstància i l'acoplament del nostre consum en una tarifa més econòmica en aquell període d'horari. En quant a la factura, potència facturada seria la potència contractada per número de mesos i el preu de quilowatt hora més, si se factura per mesos. Energia consumida seria el consum que d'alguna manera s'ha fet durant aquell període facturat i que normalment està en la part superior del rebut. I després l'energia reactiva, que és un altre punt, que no té massa incidència en el comerç, però sí que es podria donar en el cas, per exemple, d'un forn, perquè normalment una panaderia, un forn, doncs té màquines elèctriques, amassadores, talladores i tal, que tenen motors elèctrics, i normalment l'energia reactiva es produeix en l'arrencament dels motors, i aquest tipus de coses, doncs poden tenir algun tipus de recàrrec per generar massa reactiva, d'alguna forma. Llavors hi hauria manera de compensar-lo a través d'una bateria de condensadors i tota una sèrie de coses que els professionals des del meu coneixen perfectament. No? És important, sobretot, si apareix algun concepte de penalització per energia reactiva, sobretot ficar-se molt en aquest concepte, no? Perquè realment això és com pagar interessos de demora molt elevats, no? En el cas d'un banc. Revisió de factura d'electricitat. És adequada la tarifa que tinc contratada per l'activitat que realitzo? Tornem a insistir en aquest punt. Tinc contratada la potència que realment necessito? Estic pagant el quilowatt hora consumit al preu competitiu? Perquè, clar, pot ser que tot això ho tingui perfectament perfilat i acotat, però després, potser la meva comercialitzadora no m'està donant les condicions més competitives, d'acord? M'estan cobrant per algun recàrrec pel consum d'energia reactiva? És important saber-ho. I m'estan facturant correctament la meva comercialitzadora? Això pot ser que hi hagi un error administratiu, i on d'alguna manera té que posar un 10, doncs posi un 100, no? I potser és un error administratiu que pot representar molts diners, i que potser estic pagant des de fa mesos o anys, i que d'alguna manera, si ho podem identificar, doncs tindria efecte retroactiu. Important aquest detall, no? Estic pagant per algun servei adicional que realment no necessito? Precisament perquè, de la mateixa manera que potser tenia una potència contractada i l'activitat era diferent, potser ja ha associat a aquesta potència tota una sèrie de serveis que realment jo no necessito en el meu perfil de consum, i que tinc que ser coneixedor de tot això, no? Com atén i resol els meus problemes la meva comercialitzadora? Aquest és un aspecte important, no? Si realment hi ha una persona encara lluís, hi ha un telèfon, o realment a través d'aquest telèfon tinc l'assessorament o l'assistència telefònica que realment necessito, o quan tinc un problema, una avaria, o... Aviam, normalment l'avaria correspon normalment al distribuïdor, però el comercialitzador és el que es fa responsable de la gestió d'aquell subministre, no? Molt bé. Un exemple de potència, no? Si realment... I sobre el primer punt, si tinc realment la potència contractada o tinc optimitzada la potència que jo tinc contractada. I un exemple molt senzill, no? Imaginem un establiment que té 25 lluminàries de 100 watts, d'incandescència de 100 watts, un acondicionador d'aire en una potència de 3 kW i equips informàtics d'una potència molt petita, 0,3 kW. Si sumem tot això, tots aquests consums, tenim tot absolutament encès en aquell moment, es produeix un consum màxim de punta de 5,8 kW. Pues realment, en una potència contractada de 6 kW encara tindria marge per cobrir la màxima necessitat de consum, que a vegades, molt poques vegades, pot produir una situació en què tinc que tenir tots els consums alhora encesos, d'acord? Però en aquest cas, en una potència de 6 kW tindria per cobrir de sobres. Encara tindria marge de maniobra. I potser resulta que el contracte que tinc en aquell moment és de 9 kW. D'alguna forma estic regalant 3 kW, m'estan cobrant 3 kW que realment no consumeixo mai.
tinc una sobrecontratació del 50% del total del que jo necessito. D'acord? I això es pot produir en moltes ocasions. De fet, es produeix en moltes ocasions. Parlem una mica de la il·luminació. Donat que hem dit que la il·luminació representa, per el que és la mitjana del comerç, el 50% del consum, jo crec que mereix una atenció especial. I a més perquè té molta complexitat en quant a les prestacions. El César ha dit una cosa molt important, que no només hem de mirar els aspectes d'estalvi energètic, que és important, és el tema principal, sinó l'aspecte de prestacions. I la il·luminació en un comerç pot donar moltes prestacions. Crea efectes, crea d'alguna manera percepcions, o sigui, quan es posem una joia, una aigua, un peix, una carn, doncs volem que tingui el màxim atractiu, no? Que realment es vegi que és un aliment fresc, que està en perfectes condicions. Si és una joia, doncs ressaltar la seva bellesa. Si anem a una peluqueria i ens fan un tint, doncs que realment el color sigui el real, no sigui quan sortim al carrer ens hagin canviat el color del cabell. Coses d'aquest tipus s'han de tenir en compte. Llavors, en aquest cas, fem una comparativa dels diferents tipus d'il·luminació, la tecnologia ha avançat molt i quasi sempre, o pràcticament en el 99% dels casos, es recomana els LEDs, substitució de làmpades incandescents tradicionals per LEDs. I el LED, l'únic handicap que té el LED de partida és que té un preu més elevat, que estaria aquí. Aquí seria el cost d'adquisició, que suposo que no podeu distingir, perquè no és massa gran la pantalla, cost d'adquisició, tot el que més són propietats per sobre de qualsevol altra alternativa, d'acord? Com el consum energètic, és el primer que hem dit, el consum energètic es pot reduir a una cinquena o una sisena part del que és l'incandescent, no? Emissió de calor, o sigui, la calor directa sobre un producte, imagineu un producte fresc que acaba de sortir de la cambra, tota la nit dintre de la cambra consumint quilowatts perquè estigui aquell conservat i agafem un cistell de fruita d'aquí de Lleida, preciosa, uns préssecs, els posem sota un arc de calor que realment té un canvi tèrmic brusc que en 2 o 3 hores pues, fa malbé el gènere. Ja la qüestió és primordial, que és que hem de mantenir les constants vitals o les prestacions d'aquell producte, no? La qualitat d'aquell producte, per sobre de gastar més o menys quilowatts, evidentment. O la temperatura de color, que la temperatura de color no és calor, sinó és la percepció d'un color. És allò de dir, representar una llum més o menys freda, més o menys càlida, en determinats decoracions, ambients, tipus d'establiments, es recomana, després veurem una pràctica de temperatura de color, veurem perfectament diferents exemples de com d'alguna manera potencia l'atractiu del producte. Aquí veiem el factor de conversió, l'estalvi que pot tenir els LEDs pot arribar a un 80%, i aquí farem un petit exemple, similar al que hem fet abans, per fer un càlcul d'una inversió o una compra de llums d'incandescència o una alternativa per LEDs. En aquest cas seria, el cost anual de llums incandescents seria 30 punts de llum, imaginem un exemple que hem de comprar 30 punts de llum, a 1,5 euros donaria 45 euros, 50 watts de potència per 30 punts de llum serien 1.500 watts, aquests 1.500 watts funcionant 10 hores al dia, suposem que és un comerç que obre 10 hores al dia o que necessita il·luminació 10 hores al dia, en un espai o un altre espai, serien 320 dies a l'any, doncs serien 4.800 kWh de consum. Això seria la potència, 1.500 watts, i això el consum, kWh, 4.800 a l'any. 4.800 kWh per 12 cèntims, preu més o menys mig, hem posat un preu d'exemple, serien 676 euros de despesa econòmica per aquestes llums. Molt bé. Posem l'alternativa en LEDs, els mateixos, evidentment, en les mateixes variables, que serien els 30 punts de llum, a 10 euros, veieu que el preu d'adquisició és important més gran, però representa una inversió de 300 euros sobre 45, 5 watts per 30 serien 150 watts, veiem que hi ha una reducció de potència a un 10% pràcticament, aquests 150 per 10 hores de funcionament, les mateixes, evidentment, donaria 480 kWh, i aquests 480 kW per 12 cèntims, el mateix, el preu de l'energia és el mateix, ens donaria un preu de 57. Li afegim els 300 euros, que era el preu d'adquisició inicial, i a pesar d'aquest preu d'adquisició més elevat, ja veiem que hi ha una compensació, no?
hi ha una amortització, hi ha una reducció en quant a la inversió. Però a més, això ens permet baixar la potència, reduir, fer un contracte de potència més baix, perquè hem reduït el consum, hem reduït la necessitat de potència, hem baixat la curva de potència requerida. En la qual cosa, això ja queda per sempre. D'acord? Molt bé, aquest és un exemple molt senzill. Evidentment, és un exemple senzill i petit. A la que això sigui una mica més gran, evidentment, contra més gran, és l'exemple, més gran és l'estalvi. D'acord? Bé. Aquí un exemple de temperatura de color, les percepcions. En el comerç, insisteixo, la percepció visual és un aspecte crític. En aquest cas podria ser una clienta d'una peluqueria, no? D'alguna manera el maquillatge o el tint i tal, doncs té un efecte diferent en funció de la temperatura de color que apliquem, no? Més freda, més càlida, aquí sobre un objecte, o per exemple sobre una habitació d'un hotel, moltes vegades en funció de la decoració. L'altre dia em preguntava un comerciant, i jo en el meu restaurant, quina temperatura de color m'aconselles? Dic, home, depèn de quin tipus d'ambient vulguis crear en el teu restaurant. Si vols crear un ambient minimalista, molt modern, molt metàl·lic, doncs potser una llum freda. Si hi ha, doncs hi ha, no sé, teixits o hi ha una càrrega de color important, és un ambient més càlid, doncs una temperatura més càlida. O sigui, això l'interiorista i l'instal·lador de la mà, doncs d'alguna manera donaran el millor. Ara, en el cas d'una boutique, doncs potser una temperatura de color neutre. Per què? Perquè estem treballant amb molts colors alhora. El que ens interessa és posar tota l'atenció, no tant en l'aspecte, diguéssim, de decoració de l'ambient, sí que poder tenir un determinat tipus de llum més càlida, però sobretot en la zona on incideix la il·luminació, els provadors, per exemple, que té una incidència sobre les prendes, allà ha de ser neutre perquè representi la temperatura que es trobarà després al carrer la clienta o client. En el cas d'una joieria, doncs com són metàl·lics i són brillos i tal, normalment les joies necessiten una temperatura de color freda, no? Més blavosa, o en el cas del peix exactament igual. Més càlida, per exemple, una xarcuteria, una carnisseria, després veurem els exemples. I aquesta és complexa, però és la manera més gràfica que se m'ha ocorregut per poder representar que el tipus d'activitat té molta incidència en el perfil de consum. Llavors hem fet aquí un mapa de classificacions a partir de què? Dels consums continuats, de més o menys potència, però continuats, normalment quan estem conservant aliments frescos que passen en càmeres frigorífiques i hem de tenir una temperatura en aquelles càmeres contínua 24 hores al dia. En el moment que hi ha un tall de subministre altera la qualitat del producte. No, no diguéssim hi ha una màquina de gel o un arcón de congelats, no? No, no diguéssim. En el cas de comerç normalment tradicional, multiactivitats, moda, textil, calçat, funcionament 8 o 10 hores, principal consum la il·luminació, el clima i després altres petits consums. Estarien englobats en aquest quadrant d'aquí. En aquelles activitats específiques, per exemple, una bugaderia pues, tindria pues, una necessitat de consum intensiu pel que seria la rentadora i la secadora industrial, en la qual seria important altre tipus de consums elèctrics d'una forma més o menys intensiva però puntual en un moment determinat, el mateix en el cas d'un forn, no? Que no té un consum continu, sinó que té unes puntes de consum normalment en hores determinades del dia, potser millor de matinada, no? Quan fa la massa del pa o quan posa el forn elèctric en marxa durant 2 o 3 hores, és quan té la punta de consum. Després té altres consums que són continus, que, com podrien ser les càmeres congeladores per mantenir les masses i tot això, no? Sí, aquí veiem les diferents situacions, no? En una farmàcia, en el cas de que sigui de guàrdia, tindria un consum semi-intensiu d'il·luminació, però continu. Pràcticament tindria que tenir la il·luminació o una petita càmera de congelació per productes químics i per diferents fórmules específiques, etcètera, etcètera. O sigui, això dependrà molt de l'activitat. Veiem aquí tots els consums que es puguin generar, il·luminació, climatització, congeladors i neveres, electricitat per treball específic, com deia, tota la part blava, ACS, aigua calenta sanitària, en el cas de, o millor, una peluqueria, pel tema del rentat del cap, pel tema dels gimnasos, per exemple, per les dutxes, o pel tema de la pròpia bugaderia, que potser pues, necessito una important també generació tèrmica, no?
equips informàtics, normalment són consums petits, complementaris, i transport. Si tenim una pizzeria, doncs, per exemple, una pizzeria, una agència de transport d'aquestes de missatgeria urbana, doncs, seria un consum també important en el que és el transport. Molt bé, i això evidentment ho podem complicar molt més, però intentem d'alguna manera reflectir de que l'activitat és fonamental, o sigui, el que necessitem és un diagnòstic fet a mida. No és allò que... Normalment el que passa és que entre activitats similars, doncs el seu perfil normalment serà aproximat, no? Però entre activitats diferents poden representar uns estudis molt diferents en quant als resultats, no? Consells pràctics per estalviar energia. Anem a agrupar una mica. A nivell de consells generals, optimització i ajust de la potència contractada, primer punt que hem tractat ja, sobradament, i després control i regulació dels diferents equips. Poden ser llums, climatitzadors, sistemes frigorífics... Aquí, per exemple, a través d'una auditoria o d'un petit diagnòstic, podem identificar una fuita de fred d'una càmera frigorífica simplement perquè hi ha una goma d'estanquedat que està podrida, està resseca, i potser per allà hi ha una fuita de fred. Identifiquem que hi ha un sobreconsum que simplement la intervenció d'això representa comprar la goma i posar-la, que potser són 10 o 15 euros. L'estudi ens indica aquest tipus de coses. Potser per allà tenim una despesa que potser són 200 o 300 euros cada mes que estem llançant per una falta d'estanquedat. Coses d'aquest tipus són, vamos, habituals en el comerç, no? D'acord? Per desconeixement, generalment. I el manteniment atient de tot això. En el cas de l'il·luminació, potser entrant una mica més en profunditat, uns llums i lluminàries eficients apropiades a les condicions de servei. Insisteixo, no és el mateix el taller d'orfebreria que l'exposició o que el rotul lluminós de la porta, són diferents consums i tots són il·luminació. Aprofitament de la llum natural, si és possible, al màxim. Penseu que també aquí hi ha una regulació, i tot el que són edificis o instal·lacions noves, de nova construcció, si tenim una incidència important de la llum, la regulació, el reglament, ens obliga a tenir un sistema d'automatització de la il·luminació que connecti i desconnecti a partir de la incidència de llum natural, d'acord? I a més selectiva, potser, potser tenim, imagineu una escola, una aula, amb 3 o 4 línies de llum, i la part que d'alguna manera està més pròxima a les finestres, si té incidència de la llum solar, doncs obliga pràcticament a tenir un detector que ens apagui una o dues fileres, no? Potser aquesta d'aquí convindria tenir-la encesa si no té prou condicions lumíniques pels alumnes d'aquesta banda, però si no, de forma selectiva, doncs moltes vegades anem a una escola i que ens anem i s'encén tot o s'apaga tot, no? Igual que una escola, un hotel, una sala d'exposició, una sala de reunions com aquesta, infinitat, oficines, de tot. Podríem trobar en el comerç també, en les botigues, també zones d'exposició, un concessionari d'automòbils, per exemple, que pot tenir una incidència molt gran de llum natural i potser no tingui seleccionada el seu encès i apagat d'il·luminació. Sistemes de regulació i il·luminació zonificada, en interruptors corpusculars, detectors de presència, temporitzadors, el típic lavabo de bar, no? Que anem i, bueno, donem a l'interruptor, marxem i potser no ens en recordem. O quan, evidentment, moltes vegades, cada vegada, sortosament, anem, que quan entrem està apagat, entrem, pum, i s'encén la llum, i fins i tot a vegades, si no ens lloguem per allà, potser s'apaga abans que marxem, no? Això que ens passa, jo tots ho hem après, no? Potser ens estem rentant les mans i pum, i s'ha apagat, i llavors fem així i torna a encendre, perquè hi ha un detector que registra l'entrada, no? I llavors ens agafa. Bé, doncs això és important cada vegada tenir-lo més en compte. Potser tenim un passadís o tenim una sèrie d'emprovadors que en la botiga, que estan ahir en un racó, que no podem estar pendents si estan encesos o apagats, sinó que realment un emprovador, quan entra una persona s'encengui i quan surt s'apagui. Això és el adient en aquest cas. El tema, veieu, tema de crear ambients, un ambient càlid, un ambient... Hi ha llum directa, llum difusa, llum expandida, llum més càlida, diferents espais, d'acord? Aquí, en el tema de la climatització, reunir les màximes condicions de temperatura i confort sense perdre prestacions. Jo sempre poso aquest exemple, al César ja li agrada aquest exemple, que és que dic que en un restaurant aquí es pot tancar un gran negoci o pot haver una declaració d'amor en aquest espai. És important que les condicions siguin les més òptimes possibles. Hem d'alguna manera que tinguin les màximes prestacions i confort de cara als clients. Sobretot en aquests espais que la gent i els clients permaneixen un determinat temps prolongat. Control i regulació dels IP equips, termostats, rellotges, programadors...
també automatització de tot això, igual que fem en la il·luminació, també en el que és la temperatura de confort. Substitució d'equips de baix rendiment per tecnologia inverter o altres més moderns. Moltes vegades la substitució no cal fer-la quan l'aparat estigui espaiat del tot, sinó que possiblement si fem un anàlisi de rendiment energètic, potser la millor inversió que podem fer és substitució d'aquell equip abans que acabi el seu cicle de vida, perquè la inversió aquesta la podem amortitzar potser en qüestió de mesos. També és una situació que es pot donar si fem un diagnòstic adequat. El tema de refrigeradors, ja hem comentat coses, selecció de dients de temperatura, de les escarxes, manteniment i revisions, i aquí sí que són elements que normalment funcionen les 24 hores del dia, en el qual el seu temps de desgast, el seu cicle de vida és més curt, i normalment es recomana als fabricants i tal, i els professionals recomanen una substitució cada 10 anys, no? D'alguna manera, aproximadament. Dependrà molt de les condicions de servei. Aquí el tema del transport també, però altres consums, no? Jo aquí he posat el tema del transport perquè m'agradava recuperar aquesta idea de que també hem de ser sostenibles. En aquest cas és una missatgeria, Aravinc, que ha decidit, Aravinc és una missatgeria catalana, que ha decidit que tots els seus scooters per fer reparto de missatgeria siguin elèctrics. Aquest és un scooter elèctric, sembla, físicament sembla un Scoopy, no? Però aquí té la bateria i està fent un reparto pues, de proximitat. Però bueno, aquí podíem entrar en tots aquests aspectes de forns, fregidores, cuines, rentadores, cabines de bronzejat, punts de càrrega de vehicles elèctrics. Veiem que aquí hi ha usos diferents al clima i a la il·luminació, que són aquests que en la mitja són un 15%, però que en aquestes activitats, evidentment, tindria un pes més important, d'acord? Molt bé. Ja acabem una mica el que és la part de factura i conceptes, i jo crec que és important afegir aquest concepte de sostenibilitat. Per què? Perquè això, el que ens proporciona, abans hem reduït la despesa i ara anem enfocats a incrementar les ventes. Perquè si nosaltres som capaços de que els nostres clients tinguin percepció de que ens preocupa això i ells també són clients que els preocupa això, estem units en un mateix objectiu. D'acord? Potser doncs jo puc comprar una fruita, un gènere, un embotit o un cotxe que en les mateixes condicions de qualitat i tal té aquest valor afegit. Això és un diferencial també important, que cada vegada tindrà més pes. Aquí parlem de la huella de carboni i tal, tota una sèrie de coses que no toquen avui però que cada vegada estan més presents en el món del comerç també i en qualsevol activitat econòmica. Fins i tot, aquest és un exemple d'una botiga o una cadena de botigues que s'ha posicionat, o sigui, ha agafat la seva estratègia i l'ha vinculat a la sostenibilitat, com un valor diferencial, d'acord? Supermercats, allò que es parla del comerç de proximitat, del quilòmetre zero, molt important precisament doncs, per l'economia de la pròpia Lleida, que és, en alimentació és, diguéssim, seria el major productor de Catalunya, no? I fins i tot de l'estat espanyol, no? En el qual, doncs, els productes de proximitat i tal, frescos i tal, són importants vincular-los. Hem de ser coherents. Si tinc un producte de proximitat i després no tinc cura de tots els aspectes visuals de la botiga i li dono l'ambient adequat, doncs estic perdent aquesta propietat en part, no? Beneficis econòmics, mesura d'estalvi energètic, no és una despesa, sinó és una inversió del rendiment. Jo sempre dic que aquests diners ficats al banc, aquests diners que jo inverteixo en estalvi o eficiència, millor eficiència que estalvi, energètica en la meva botiga, en el meu establiment, em donen un rendiment financer més alt que el que em pot donar el banc, i sobretot tal com paguen els interessos actualment, no? A lo millor això té una rentabilitat del 7% o del 8%, cap banc del món te'n podria donar en aquest moment, no? Segur, perfecte. Les millores aplicades tenen altres beneficis, no només és una bona inversió financera, sinó que també tenen un rendiment en la reducció d'averies, o sigui, si jo substituís un equip, segurament pues aquella càmera frigorífica té menys possibilitats que s'espatlli o aquell motor d'aquella amassadora pues, no representa contingències o com a mínim tinc assegurada un funcionament de més qualitat, no? Sense entrebancs. Qualitat de finals dels productes i serveis també, per rendiment dels propis equips, o sigui, té altres externalitats addicionals a el que és la factura energètica, d'acord? A més, a nivell d'imatge, doncs podríem ressaltar o remarcar coses que ja han dit, però d'alguna manera posem en valor. És bo per tots, reducció de gasos d'efecte hivernacle, el que seria fonamentalment CO2, no? Però gasos d'efecte hivernacle en general, competitivitat en el territori,
el que deia, dels productes de proximitat o de crear una economia, perquè sobretot s'han de basar d'arguments, el petit comerç ha de lluitar contra la concentració del mercat. En totes les activitats hi ha una concentració i ara el petit comerç, els principals competidors no són altres comerciants petits, sinó els grans superfícies, els centres comercials o les grans companyies o cadenes, no? Que d'alguna manera pues, tenen economies d'escala, tenen organització, tenen màrqueting, i també ells han apostat per dirigir-se, no sé, veieu per exemple IKEA, està fent d'alguna manera, s'està posicionant com també en el tema de sostenibilitat i tot això, pues, com a mínim nosaltres no podem perdre propietats i com va, i hem d'alguna manera argumentar aquest tipus de valors, no? Salut, benestar, valor afegit, els productes i serveis, reputació ambiental, que atrau nous clients i crea més ventes, en definitiva, d'acord? Bueno, un bon diagnòstic, ens en recordeu del doctor House, un bon diagnosticador, molt antipàtic, però que la clavava sempre, no? És important fer un bon diagnòstic, sobretot, diagnòstic sí, però segur, fidel, i sobretot després una bona intervenció. Si fem un diagnòstic i trobem una malaltia i després no operem, malament. O sigui, som conscients de que anem malament i després no operem malament. La feina a mitges. O sigui que diagnosticar i després operar, després posar en marxa una sèrie de mesures. No cal potser fer una operació a cor obert. Potser hem d'aplicar tota una sèrie de mesures de forma escalada que representi fer una mica de Guardiola a partir dels estalvis que jo vaig assolint, puc fer Guardiola i acometre nous estalvis fins que potser en un període d'un any, dos anys, determinats mesos, ja tinc perfectament eficient tota l'activitat comercial que requereix el meu establiment. D'acord? Beneficis del diagnòstic energètic fet per un professional. Assessorament i dedicació. Sobretot que veieu que això pot ser senzill, aparentment, però és com a l'iceberg, la punta és la part petita, precisament la part complexa és la part que queda sota, la part gran, i que realment el millor és posar-se en bones mans en un professional acreditat i adequat perquè faci un diagnòstic ben apurat, ben aturat. Cal triar les variables elèctriques en cas de necessitat triar diferents períodes de consum, o sigui, un cop també ja he fet el meu diagnòstic i conec el meu perfil de consum perfectament, ajustar-lo, adaptar-lo a aquella tarifa més adequada. Que a més aquestes tarifes van fluctuant, van canviant contínuament, o sigui, no és allò que una tarifa la tinc avui, potser d'aquí tres mesos ha canviat aquesta tarifa, hi ha molta turbulència tarifària, no? I clar, un professional està al cas perquè és la seva feina, està al dia de tot això, no? Vosaltres no teniu aquesta obligació, vosaltres teniu l'obligació de conèixer qual és el mercat de productes que veneu o de serveis que oferiu. Optimització del consum de la tarifa i el contracte d'electricitat, planificació de les despeses, clar, planifiqueu les compres que teniu que fer, planifiqueu les vendes que fareu, oi? Per fer la compra, per fer l'estoc de roba, de lo que sigui, o de caixes de fruita determinada, ja teniu una experiència de què més o menys vendrem aquell dia o aquell mes, no? En funció de que siguin elements perecederos o no, o que puguin passar de moda en determinat moment, no? Pues fem ja tenim una experiència, però sobretot el tenir un criteri més concret del meu consum m'he fet previsions també de despeses, que és important. Perquè al final el meu resultat econòmic, els meus beneficis, se composen dels ingressos, que són les meves vendes, i després de les meves despeses, el resto de les despeses. Si només tinc controlat els ingressos i no tinc controlat les despeses, doncs realment no tinc una certesa més o menys aproximada del que d'alguna manera és el meu benefici. Evidentment que això no es pot saber fins que no acaba l'exercici, però sí que me puc aproximar al màxim, d'acord? I això és important. I al final, tot això en què consisteix? Com ho fem això? Un cop explicat, jo crec que queda molt clar. Si després voleu fer qualsevol pregunta, estic a la vostra disposició. César també s'ha quedat aquí i entre tots dos pues, intentarem resoldre tot. Però explicarem una mica aquest viatge, no? En què consisteix les quatre etapes. No? Primer, visita del professional, del tècnic, en aquest cas de GIC, visita l'establiment, presa de dades generals, parcials, de la instal·lació, inventari de punts de consum, o sigui, de les càmeres frigorífiques, dels punts de llum, de tots aquells punts que tinguin incidència sobre el consum total, no? De una forma diferenciada, perquè és important mirar-lo d'aquesta forma, ja s'ha explicat prou. Mapa de distribució de les potències i consums, o sigui, farà un mapa de consums. Realment, doncs, on es determinen els principals punts crítics de consum, quines incidències d'alguna manera s'estan identificant i quines solucions es podien acometre, no?
d'alguna manera un projecte, no? Està confeccionant el projecte. Un cop té ja el projecte, doncs el quantifica i llavors fa un pressupost, i fins i tot doncs mira mesures d'eficiència i alternatives, diferents possibilitats. Podem d'alguna manera fer un diagnòstic i en tres alternatives de solució diferents, escalades, línies de finançament, bueno, com poder resoldre tot això. Un cop ja ell ha mesurat tot això, el que fa és que presenta un informe i al final tracta amb vosaltres qual seria la solució a emprendre. I aquí acabem el viatge, d'alguna manera. Bueno, finalment m'agradaria posar 4 o 5 exemples d'intervencions que s'han fet, no? En uns resultats estupendos, no? Mireu, el primer, un bar cafeteria, un problema quotidià, habitual. Problema, contractació inadequada del tipus de tarifa elèctrica. O bé perquè aquella companyia pues, estava oferint un producte a un preu més elevat, o bé perquè no tenia la potència adequada al seu consum. El cas és que la solució, negociació en diverses comercialitzacions i optimització de la tarifa. Al millor he canviat o no, o simplement he pogut negociar altres condicions en la mateixa comercialitzadora i a més he optimitzat la potència contractada. L'he pogut reduir o fins i tot, algo que abans no hi he explicat, que a vegades es podem quedar curts de potència i llavors hi ha també una penalització per sobrepotència, d'acord? Abans no l'he comentat i també és important. La majoria dels casos és que tenim una potència sobredimensionada, però pot ser que potser pugui ser al contrari, que pugui ser a l'inversa. Llavors ens estan penalitzant d'alguna manera i estem pagant aquestes penalitzacions també a un preu com un interès de demora, no? Com, igual que el tema de la reactiva. Les penalitzacions són perverses, s'han d'eliminar les penalitzacions perquè ens passen un recàrrec molt important en quant a la seva incidència en euros, no? Bueno, en aquest cas, com podeu veure, la inversió necessària cap, simplement és fer una gestió del vostre professional i la inversió és immediata, zero, l'amortització zero perquè és immediata la recuperació. Fort de pa, problema, facturació de cessos de consum d'energia reactiva, estaven penalitzats d'alguna forma. El que passa que en aquest cas era molt poc el que hi havia i la solució també doncs, és relativament econòmica. Solució, ajust de la tarifa contractada, instal·lació de bateria de condensadors. Normalment aquest tipus de situacions es donen molt a la indústria i sí que les penalitzacions són fortes perquè els desfases en reactiva són importants. En el comerç normalment es poden trobar en un petit problema, però que existeix, no? I que la solució és ràpida. Inversió necessària en una bateria de condensadors i la seva instal·lació, 500 euros. O sigui, una bateria petita, I a l'amortització 4 mesos, o sigui, poc més d'un trimestre, d'acord? Fruiteria, i aquest és el meu exemple favorit, perquè ja ho he explicat abans, però ara en una imatge sempre m'ajuda més, no? Problema, il·luminació inadequada, emissió de calor, calor directe, no temperatura de color, sinó calor, sobre el gènere, que és la fruita, fruita fresca, i consum elevat, dos coses, dos problemes, però el primer aquest i el segon aquest, d'acord? Perquè normalment posem el punt a això, quan aquí el punt s'ha de posar sobretot aquí, sense perdre de vista aquest element també, d'acord? Llavors ja ho he explicat, el tema del canvi de temperatura brusc, el consum de les cambres durant tot el dia i en pràcticament 2 hores se fa fent orris tota la qualitat del producte. En aquest cas la solució, substitució de llums per incandescents per LEDs, d'acord? Inversió necessària 700 euros, amortització poc menys d'un any, d'acord? Molt bé. Això d'alguna manera és l'impacte directe que té. Hem reduït els costos energètics, però no hem posat aquí la reducció de costos derivats del gènere que s'ha fet malbé, que no ho hem quantificat. I podria ser poca cosa o podria ser molt, d'acord? En fi, no hem posat, per no complicar-lo més, hem anat sobre el cost directe energètic, d'acord? Concessionari d'automòbils, evidentment aquí ja és més la superfície a il·luminar, problema consum excessiu de la zona d'exposició, aquí és el principal consum, després hi hauria la zona de taller, que hi haurien les màquines, els motors, l'aire comprimit, tot això són consums, però en aquest cas no hem entrat en el taller, hem entrat a la zona d'exposició perquè el que hem vist és que de moment volem invertir en una millora energètica en aquesta zona que per nosaltres és preocupant. Solució, substitució de llums incandescents per LEDs, inversió necessària 4.000 euros, aquí hi ha moltes làmpades, evidentment, hi ha molts punts de llum. Amortització 18 mesos, mireu que l'amortització s'ha fet en un pla una miqueta més llarg que la casa de la fruiteria en una inversió molt més gran. Per què? Perquè evidentment el marge de millora també és molt més gran. La millora
potencial també és més elevada, en la qual l'amortització se retalla proporcionalment. Molt bé. Al final, per acabar, l'energia en bones mans. Un bon professional, això no és un tema fàcil, és complexa, no és tan senzill com canviar una LED per una incandescent sense conèixer ben bé les propietats d'aquell LED, que normalment això és quasi de bricolatge casero, no? Normalment s'ha d'aplicar mesures professionals, estalvi econòmic i energètic, que van de la mà, l'econòmic i l'energètic van de la mà, eficiència, ús òptim de l'energia sense alterar la productivitat i el confort, menys despesa, però sense perdre propietats, molt important, energies renovables i autogeneració, això no hem parlat d'això, només hem parlat del concepte de sostenibilitat, de bona imatge, però és evident que si un professional us dona un bon servei aquí, si algun dia la regulació és més favorable, perquè aquí podíem entrar en el tema d'autoconsum i altres coses ja regulatòries que ens complicarien, allargarien l'exposició d'avui, no? Però sí que les renovables no estan en la millor situació en aquest moment a nivell legislatiu en Espanya. Jo crec que és un aspecte conjuntural. Bueno, aquí a Catalunya discrepem bastant de les decisions que es prenen a Madrid. Però bueno, sobretot les decisions que es prenen a Madrid disten bastant de la política europea. O sigui, que anem una mica contracorrent. I suposo que en pocs mesos, i també en funció del resultat de les eleccions, això pugui canviar a més curt termini. Però si es dona el cas de que potser podem fer algun tipus de rentabilitzar el nostre local comercial a través de l'aprofitament de renovables, estareu en les mateixes mans que esteu en el tema de l'estalvi energètic, si esteu satisfets, per què no fer-ho, no? Ecologia, reducció d'emissions de CO2, imatge exemplar davant dels clients, la suma de tots aquests aspectes, d'acord? Dels tres anteriors. I ja per acabar, una frase de John Ruskin, que és que la qualitat mai és un accident, és el resultat d'un esforç intel·ligent. Hem de fer les coses bé per obtenir el màxim profit de tot això. I ja està, per part meva ja està.